Doncs avui som a dalt del TGV, fa molt bon temps, hi ha molta gent esquiant, aprofitant aquests dies fantàstics i diria que el cap de setmana també pinta bé, no, Eloi? Pinta molt bé, amb temperatures suaus, i si algú es planteja anar a la platja, que sàpiga que hi haurà núvols i boires, així que millor pujar al Pirineu, que assegurem bon temps tot el cap de setmana, tant dissabte com diumenge, Perquè mira, dissabte, temps assolellat, temperatures entre 5 i 10 graus a qualsevol cota de l'estació i no farà vent. I diumenge, la mateixa situació, les temperatures poden pujar 1 o 2 graus més i potser la tarda comença a ventar una miqueta a les cotes més altes i arriben alguns núvols prims, però vaja, no serà important. Moltes gràcies, Eloi. I que ens pots avançar alguna coseta més de cara a la setmana que ve? Doncs mira, després d'aquesta calorada que tindrem entre diumenge i dilluns, sembla que a partir de dimarts tornen a baixar les temperatures, tornarem a tenir temperatures d'hivern i això vol dir que fins i tot es podria produir neu si les condicions ho requereixen. Moltes gràcies. I amb tots vosaltres, serà un gran cap de setmana perquè els petits i petites de la casa comencin a esquiar o segueixin esquiant perquè farà molt bon temps. Ara anem a veure com ho fan un d'aquests petits grans esquiadors de Masella. El cap de setmana que ve que tenen una cursa, aquests dies hem estat entrenant més amb els alevins perquè hagin també de ser rutines, passar una mica de pals perquè hagin ben preparats i quan no tenen curses intentem esquiar al màxim. A més, cada dia aprens coses noves perquè són nens, tant nosaltres com a entrenadors ens enriquim nosaltres mateixos perquè anem aprenent coses d'ells i ells aprenen coses de nosaltres. Això és el maco de l'ensenyament. Molt divertit. Sobretot és molt divertit. Bé, t'ho passes molt bé. I llavors també és molt gratificant, perquè els petits n'aprenen molt ràpid. I com que n'aprenen molt de pressa, doncs t'adones que la teva feina està donant fruits i està molt bé. Per començar a esquiar, a partir dels 3 anys, jo crec que és un bon moment per començar a posar els esquís. I llavors ja per començar a esquiar sovint, a partir dels 4, 5... Els 5 ja tenen força suficient com per poder esquiar molt. Hola, soc el Marc i tinc 5 anys.